Aquest diumenge, durant tot el matí, l'Associació de Comerciants i Empresaris de Castelló d'Empúries i Empúria Brava organitza la tercera edició del Vermut de Rams a la plaça Joan Alsina, amb la col·laboració de l'Ajuntament de Castelló d'Empúries. Enguany hi participaran els establiments Vedella dels Aiguamolls, Bar El Tronco, Bar Aires Nuevos, Crismiu Food Truck i Pastisseria Sorroca, que oferiran una tapa i una consumició al preu de 3 euros. Sí, ja és la quarta edició del Vermut de Rams, que organitza l'Associació de Comerciants i Empresaris d'aquí Castelló d'Empúries i Empúria Brava. Ara que comença la primavera, que comença el bon temps, coincidint amb els Rams, doncs hi haurà aquí a la plaça de la Basílica, a tocar la catedral, doncs el Vermut de Rams. Us esperem a tots i a totes aquest diumenge 2 d'abril de 10 a 2. La programació és la següent. Doncs mira, el vermut és de les 10 a les 2, llavors tindrem 6 parades, cadascú prepara diferents opcions de tapa més beguda a 3 euros. A més, aquest any com a novetat es vendran begudes sueltes també, perquè clar, hi ha persones doncs, que potser no poden consumir aquella tapa o hi ha mainada i s'ha fet això també com a novetat. Després tindrem jocs per la mainada, els jocs d'aquests medievals, que també estaran doncs, tot el matí, i tindrem dues actuacions. Jaleo Flamenco, que faran una actuació de flamenco a primera hora, cap a les 10 i mitja, 11 i mitja, i després tenim un grup de música, que són Víctor i Marqui, que fan música així a tipus pop, rock, acústic, amb una guitarra, i estaran també cantant. Més o menys serà cap a les 12 fins cap a les 2, aproximadament. Es farà una petita pausa mentre es faci la cerimònia religiosa aquí a la plaça doncs per no molestar i perquè la gent pugui, qui li interessi, pugui també estar pendent d'això. El Vermut de Rams ha tingut molt bona rebuda des de la seva primera edició. L'entorn excepcional on es celebra i el bon ambient que s'hi respira l'han consolidat com un dels esdeveniments més esperats de la Setmana Santa a Castelló d'Empúries.